Benvingut al club, Sandro. Gràcies, moltes gràcies. Com estem? Bé, anar fent. Bé? Bé, molt bé. Rod Stewart veig, eh? Sí, m'agrada molt Rod Stewart, és dels meus cantants preferits. L'has vist en directe? En directe una vegada només, al Palau Sant Jordi, sí. Però els compacts els tinc quasi tots, m'agrada molt. Nerviós? Home, sí, sempre estàs nerviós, no?, quan venen aquí a fer un tercer grau. No, un tercer grau no ho serà, un tercer grau no ho No. serà. Com pot ser que hagis tardat tant a venir? Com pot ser que... O sigui, per què Sandro Rossell estudia tan bé les entrevistes que dona i les espaia tant? Bé, jo crec que no l'he estudiat gens. Em sembla que teníem un deute, que ja fa molt temps, que arrel de coses que van anar succeint al club, doncs la vam anar traçant, no? I sobretot per no ser oportunista, perquè hi havia moments que semblava que sortissis a contrarrestar, a contraatacar, i això no és la meva funció, ni molt menys, no? És a dir, que fa molt temps, molts mesos, que teníem emparaulada l'entrevista, que s'ha anat ajornant en dies successius en funció dels esdeveniments que passaven sempre negatius, en aquest cas. O sigui, mai has ajornat l'entrevista per una cosa positiva, diguem, sinó per una cosa negativa. L'última d'elles, la setmana passada, és a dir, que el compromís era per venir l'endemà que va parlar el president del Barça en roda de premsa. Exacte, i semblava que aleshores vinguessis perquè la temporada havia sigut molt dolenta, ha sigut molt dolenta en tots els aspectes del club, i semblava que vinguessis aquí doncs, com a fer llenya de l'arbre caigut, no? I tampoc és això, no? Però bueno, estem aquí al final. I tant, i tant. Escolta, el Sandro Rossell, doncs, que deia això, que dona poques entrevistes. No sé si en dona poques per no desestabilitzar l'entitat, o en dona poques per no perjudicar-se a si mateix, diguem. No, a veure, en dono poques perquè tampoc sé què dir. S'acaba, el rotllo s'acaba. Això no m'ho crec. Sí, s'acaba. No, perquè jo recordo un llibre, el Benvingut al món real, on sap que dins la Junta s'havia generat com una mena de gelosia cap a Sandro Rossell perquè sortia molt als mitjans, i llavors va haver de reduir molt la seva presència als mitjans. Clar, ara encara l'ha reduït més, estant fora del club, no? Sí, a veure si acabem de matar la gelosia. Però no, és sobretot perquè et dic, és que no... Em dóna la sensació que no tinc res interessant que explicar i, per tant, doncs, intento no anar i fer-me pesat, no? 2 de juny del 2005. Què va passar? Vam dimitir. La tenim gravada, aquella data, no? La tenim gravada, sí. Fa una mica més de 2 anys. És ahir o és la prehistòria, ja, ara mateix? No, en el futbol és la prehistòria. És la prehistòria. El futbol és un esport, o és un show, és un negoci, no sé com definir-ho bé, però és, diguem, un esport, siguem romàntics una mica encara, és un esport que és molt cruel. I molt cruel perquè a les 24 hores de no ser qui eres, ets ningú. Per tant, és la prehistòria. I el món real aquest, què tal? És a dir, aquest benvingut al món real que deia el llibre, ara, diguem, ja hi portem un parell d'anys en aquest món real. Com és el món real de Sandro Rossell ara mateix? Bueno, a mi molt bé, molt còmode, m'agrada molt. Treballo, tinc la família, faig una mica el que m'agrada, que és treballar en el món de l'esport, que és el que he fet tota la meva vida, i gaudeixo dels meus amics, de la meva família, de les meves filles, dels meus pares, molt bé. Una persona normalíssima. I professionalment a què es dedica ara Sandro Rossell? És a dir, com es guanya la vida el Sandro ara? Bueno, jo tinc una empresa que es dedica al màrqueting esportiu, no? Que seria molt complexa de començar a explicar, però per fer-ne 5 cèntims, doncs, és tot el negoci que es mou darrere de l'esport. Perquè ens entenguem, és molt complicat, que no té res a veure amb ser representant de futbolistes, ni de jugadors, ni d'atletes. És sobretot treballar per les grans marques comercials, per empreses de cervesa, empreses de begudes, i explicar o ajudar a que inverteixin els seus diners en events esportius o en federacions, en clubs, etc. És una mica... és el màrqueting esportiu. Estàvem parlant abans de la selectivitat, avui és un dia de notes de selectivitat. Si li haguéssim de posar una nota de selectivitat, una nota al Barça d'aquest any, quina nota li posaria al Sandro Rossell? Això és molt difícil i s'hauria de veure per etapes, per àrees, no? Però jo crec que un suspens justet, diguem-ho així, perquè... La selectivitat va amb números. Sí, doncs un 4,9.
Però un 4,9 és aprovat, eh? Ah, és aprovat, sí, home, llavors vas al despatx i això ho arreglen. Això ho arreglen, sí. No, que potser és el cas. Potser Sandro Rossell vol aprovar aquesta temporada del Barça. Bueno, si ho parlem, podem arribar a posar i aprovar-ho, no? Però, sobretot, per molts motius, i especialment un que no se'n parla gens, que a mi em preocupa molt dintre del club, perquè és el futur del club, és el que deixarem els que vinguin darrere, que és el fracàs absolut que hem tingut en el futbol base. Per primera vegada hem baixat a tercera divisió, el juvenil A, que és un equip molt important pel club, perquè del juvenil A és d'on surten els Messis del futur, ha quedat a més de 19 punts de l'Espanyol, concretament. Ens hem carregat una mica l'esperit que tenia el club. L'esperit del club és formar jugadors, buscar els millors jugadors a Catalunya i arreu, formar-los, crear-los, a poc anar-los fent pujar i que hi hagin jugadors com el Víctor Valdés, el Puyol, etc. Això aquest any ja no podrà passar perquè el nostre segon equip està a tercera, la diferència que hi ha entre la tercera divisió i la primera és enorme i tindrem la mala sort que jugadors com, per exemple, el Bojan, per posar un exemple, doncs què en farem del Bojan? Si va al primer equip no podrà jugar perquè estarà bloquejat per les grans figures que tenim. Si es queda tercera no seguirà evolucionant, per tant estem matant una mica l'evolució dels jugadors que s'anaven formant dintre del club. I això són coses, petits detalls, que com que no és mediàtic, doncs la gent no en parla, però és el que alimenta el club, i això ho hem matat. I això ha sigut una mala temporada esportiva o és fruit o és conseqüència d'alguna altra cosa? Bueno, jo crec que és fruit d'una mala planificació, i sobretot també que la persona que estava al càrrec del futbol base, que per mi era el millor que existia, el van treure al carrer en el moment que nosaltres vam dimitir perquè entenien que era una persona afí a nosaltres, era una persona coneguda nostra, i aleshores van pensar que, com que era una persona coneguda nostra, doncs tenia que anar al carrer, en lloc d'haver vist que l'important no era que fos amic nostre o deixés de ser amic nostre, sinó que feia una bona feina pel club. El van treure al carrer, aquest home, que era el Josep Colomer, concretament, i des que va marxar ha sigut un desastre el futbol base. El futbol gran... Ara en parlarem del futbol gran. Ara en parlarem perquè ens està escoltant una persona que em sembla que vostè ha sigut un dels convidats. Avui fa 1000 edicions, la nit al dia, fa 1000 edicions Mònica Terriba. Sandro Rossell ha passat, no?, pel plató de la nit al dia. Allò sí que és un tercer grau, no? La Mònica és dura, la Mònica és dura. Mònica Terribas, bona tarda. Bona tarda, no sé qui és més dur.